mateixes temperatures que en certa manera són una miqueta fresquetes. I ara sí, ahí està, eixa flameta xicoteta que pronte serà immensa, com a mínim de 20 metres d'alçada, que és el que me dice este geni que presideix encara la plaça de l'Ajuntament. I de moment, Glòria està somrient. ¿Crees, Maribel, que probarà o no probarà? Nada la plaza del ayuntamiento, pero atención, porque I si és un art crear una falla com esta, també és un art totalment cremar-la. És un moment molt, molt, molt delicat el que estan veient vostès ara mateix i amb una especial dificultat. Lo ha dit molt bé l'alcaldessa de la ciutat, Rita Barberà, que els valencians també saben modelar el foc. Una expressió fantàstica, sí que és de veres, eh? Jo crec que la farem nostra ja, eh? Sí. Modelar el foc, perquè és el que ara en aquest moment estem veient ja com estem controlant i fent de la cremar una. Ai, comença ja les primeres llàgrimes de Glòria. Mira, quin rostre encara se ve, però ja amb aquests ulls mullats. I això que la falla encara es resisteix, perquè evidentment tot el seu moment i amb molta serenitat, amb molta calma, però sobretot amb molta espectacularitat, comencen les flames a fer-se les armes. És una gran falla, perquè encara és, dins d'uns minuts, direm, era. Queda res, sí que és de veres, eh? Esa és la màgia que tenen les falles, és el sentir que té la falla. Cremar, si no cremar en la falla, no tindrien falles. Sí que és de veres. I això que n'hi ha alguns que diuen que ojalà duraren tot l'any, eh? Com per exemple, una de les escenes que precisament representa esta falla, desitges el que desitges, sempre el quedaràs a mitges, i n'hi ha una escena precisament d'aixes 31 que se representen on hi ha una personeta que el que vol és que les falles duren tot l'any, i alhora hi ha uns quants veïns que se li tiren damunt totalment, perquè clar, es farien loco. Jo crec que aquesta és la grandesa que tenen les falles. Naixen per a cremar-se. La pólvora envoltava a tota aquesta monumental falla, aquests 20 metres d'alçada, una pólvora que acaba d'esclatar i que acaba, miren quina imatge, de despertar el foc en la falla de l'Ajuntament de la ciutat de València. Foc, pólvora, sentiments, emocions, és una nit que resumís tot el que sentim els valencians quan fem festa.
un espectacle que cremarà esta falla, sinó que acompanyarà pràcticament tot la cremar, que acompanyarà els últims instants de vida d'aquest gran geni que presidia esta falla, acompanyant a Aladí, que l'ha despertat i qui li demanava tots aquests desitjos, molts d'ells incomplits, però per això està la vida, per a seguir somiant. Somniant i creant, i ara està també sonant la música, el faller, l'himne de les falles, perquè la festa sense música i sense pólvora no seria festa. No podia faltar en esta gran nit també l'himne de tots els fallers. I Glòria ja no pot més. Ja no pot més, ja no pot més. És una jove tan espontània, molt senzilla, molt agradable. Ella volia ser una fallera major que estiguera sempre molt prop de la gent. I ho ha aconseguit, com deies, ja tots la coneixen com la fallera del poble. Jo crec que millor piropo que eixa, veritat, millor floreta que eixa, que sigués la gent que sent tan pròxima, que sent la màxima representant de la festa, ja ha aconseguit arribar a tot el món. Ja no és res, fixa't, és rapidíssim com cremen. I Sant Cavaller insistís que tot un artista també la cremà, perquè ha aconseguit que encenga, que prenga en flames i que no se desmorone. I que no tinguera molt de fum. Exacte, perquè això és una de les novetats dels últims anys, evidentment, que moltes vegades fan que aquest fum acabe eclipsant un poc la mateixa flama, que ni siquiera la vegem, no? És que és tot un espectacle, una cremà, com una obra d'art, es crema, una gran cremà monumental, fantàstica, i és tot un espectacle que és l'essència de la festa fallera, la cremà, el foc. Que ràpid ha pres en flames, que ràpid ha sigut història, ha fet història. Esta obra d'aquesta parella d'artistes, ja més amics quasi que companys, porten més de 20 anys treballant junts. Parlem de José La Torre, mestre major per cert del Gremi d'Artistes Fallers, i de Gabriel Sanz, de Conca, original de Conca, tot siga dit, i en este cas el gran mestre de la part més de l'estructura i de la fusta, que és en realitat el que encara està en peu. Els artistes a l'hora de dissenyar, de crear una falla, sempre tenen molt present el moment de la cremà, perquè forma una part importantíssima de la mateixa falla, del mateix monument. I ahí està la estructura, que és molt important. Pensem que tenia més de 30 metres. 20 metres d'alçada. 20 metres d'alçada, monumental, espectacular. Cada vegada la falla de l'Ajuntament aposta més, progressa, evoluciona, creix en tots els sentits. Per cert, fa uns dies tenia ocasió precisament de parlar amb Gabriel Sanz, un dels dos artistes, i jo li comentava, perquè sempre estem pendents d'aquestes llàgrimes, si ixen o no, de la fallera major de València. I li vaig preguntar, i vosaltres, els artistes, vosaltres ploreu també quan prenen flames la vostra feina? I va dir que sí, que també evidentment l'emoció els embarga, és impossible que no ho faça. I estan també tots els dies pendent del monument, des del primer moment que és al carrer, des del primer que comença la planta de la falla, perquè tot isca bé. I la falla de la plaça de l'Ajuntament té que ser molt gran, perquè el seu volumen també de la mateixa plaça el requereix. I no oblidem també que són dos artistes que enguany han patit molt, perquè han patit un esglai important. Ja saben que el vent és el pitjor enemic en una planta, i precisament el vent va voler ser el protagonista en la nit de la planta. Va tombar un dels seus remats importants, el dels més destacats, l'Aladí. Però senyors, senyores, la màgia, la professionalitat, el gran esforç de superació ha fet que Aladí, conforme han vist vostès, tornara al seu lloc i poguera lluir esplendorós la resta de les festes, que en cap cas perillara la seva continuïtat en esta festa i, per descomptat, la seva mort i el seu bateix de foc. I un altre espectacle també és la gent fent fotografies, milers i milers de fotografies que s'està fent en este moment, de tota la gent que està així en la plaça de l'Ajuntament, dels carrers, deixant d'aquest testimoni de lo que han sigut unes falles i d'aquest gran espectacle que és la cremà. Acaba de caure part d'aquest remat, d'aquesta fusteria que encara es mantenia en peu. Han caigut simplement uns metres, perquè encara és molt alt el remat, encara queda l'esquelet, com se sol dir, però hi ha poca cosa més, Queda l'esquelet, però això sí, queda el calor humà, com bé deies, perquè són milers i milers les persones que s'han acostat i que porten moltíssimes hores. Abans de començar esta retransmissió, quan estàvem un poc observant també què és el que estava ocorrent a la ciutat, ens donava la sensació, tant a Julio com a mi, que la gent anava en processó, en un silenci respectuós, en certa manera, passejant-se per tots i cadascun dels monuments, com dient-los adeu, com despedint-se, com intentant assaborir els últims instants de vida, veritat? Sí, jo